Acabem el mes de maig en coincidència amb el 444 dia de pandèmia, mentre hi ha un lleuger repunt dels ingressats i els mitjans de comunicació no paren d'emetre i llançar-nos imatges escandaloses sobre el comportament de les persones a les ciutats de platja i fins i tot a segons quines ciutats de l'interior. L'opinió publicada omple pàgines amb el que han anunciat com a indults reversibles per als presos presos polítics derivats del procés independentista de Catalunya, sense adonar-se'n que ens trobem en un moment d'evaporació de l'evolució provinent del moviment del 15M, domesticat i burocratitzat. Al País Valencià les preocupacions són unes altres. Les falles, els bous als carrers, les festes fora de calendari i l'eterna picabaralla sobre el valencià i el seu ensenyament. Un altre país, sí senyors.